Aquest matí estava llegint tranquil·lament a casa el llibre de Catalunya Light de Francesc Ferrer i Gironès, quan de sobte... Pom, pom, pom! Tan, tan, tan! Era el cagatió! El cagatió és un tronc amb cara, ulls, nas, un petit somriure, braços, barretina i, el més important, un cul per cagar regals. El mot tió prové del llatí, en concret de la paraula titio, tizón, que significa tros de tronc per cremar a la llar, tot i que aleshores també significava torxa i en protoitàlic significaria escalfar-se. Hi ha una mica de controvèrsia lingüística pel que fa al nom d'aquest famós tronc, ja que el terme més conegut entre els catalanoparlants per referir-nos a ell és el de cagatió, que fa referència al acte de fer cagar el tió perquè ens porti regals. Aquest terme està popularitzat gràcies a la cançó Cagatió, ametlles i torrons. Cagatió, tió de Nadal, posarem el porc en sal, la gallina a la pastera i el pollí a dalt del pi. Toca, Valentí. Però aquest terme és incorrecte, ja que no fa referència al nom real del tronc, que és el de tió de Nadal. Però realment, en què consisteix aquesta tradició? Doncs bàsicament consisteix en que sobre la segona setmana de desembre, específicament el dia 8 de desembre, el tió et pica a la porta, t'arriba un globo, o te'l trobes màgicament al bosc, com és el que ens va passar a nosaltres a l'any del Covid, ja que hi havia restriccions amb el contacte amb els tions. L'adoptes i te l'emportes a casa. Llavors arriba el moment crucial, que és el de la criança d'aquest tió. Hi ha diferents coses que has de fer. La primera, posar-li una manta perquè no passi fred. Vitamina C per evitar constipats i xocolata per l'energia. Cada nit li deixarem aquests fantàstics manjars al cagatió amb la intenció de que s'engreixi fins que no pugui més. Quan més menjar, més regals podrà cagar. Bàsicament el sabem a full com Hansel i Gretel per després... Patapam! No se'l pot fer cagar abans d'hora perquè té el seu cicle digestiu. Uns dies abans de que arribi la nit bona, el tió hauria de començar a fer ja uns quants pets, que vol dir que està quasi preparat per cagar. Si el vostre tió no fa pets, el portaria al metge de tions amb urgència, perquè vol dir que alguna cosa no va bé. Si el tió s'està tirant els seus pets, veieu que realment té la fusta així gruixuda, és que el vostre tió està en condicions de cagar. Per fer-ho possible necessitarem uns pals com aquests, o potser bastant més gruixuts, jo només tenia canyes de bambú, i els haurem d'activar amb propietats màgiques de les següents maneres. 1. Posant-lo al forn. 2. A l'estufa. 3. Sota l'aixeta. 4. Resant un Pare Nostre. Quan ja tenim els nostres pals activats amb aquestes propietats màgiques, ja estem preparats per fer cagar el tió. I arriba el moment més emocionant. Ha mandat destrossar el pobre tió. Tot això es realitza mentre es canta el cagatió i altres nadales fins que s'acaba la cançó i llavors és el moment més esperat, és el moment d'aixecar la manta i veure que el tió està ple de regals. I és que la violència d'aquesta tradició no acaba aquí, ja que antigament, si aquesta pallissa que li havíem donat al pobre tió, del qual segurament encara s'està recuperant, no era suficient, el que es feia era agafar el pobre tió i el tiraves al foc després de que l'haguessis apallissat, que t'hagués cagat regal i que l'haguessis estat alimentant durant un mes i mig, o el temps que l'hagis estat alimentant. Realment és molt cruel si et pares a pensar. Actualment, els tions ja no es cremen al foc, es guarden a casa per donar-li d'hòsties a tort i a dret l'any que ve. Per mi, durant molts anys de la meva vida, això va ser la cosa més normal del món. I no només això, sinó que era el meu dia preferit de l'any. Estava esperant amb candeletes al tió, inclús més que el meu aniversari. Primer perquè em semblava un esdeveniment molt curiós, però molt divertit, i m'encantava
encantava pagar el tió. Després perquè el tió em portava molts més regals que el dia del meu aniversari. Llavors, clar, tu imagina't, un tronc que et porta regals quan ets un nen de 5 anys. O sigui, la vida és fantàstica, meravellosa i espectacular. Però la fama del tió no se redueix només a Catalunya. L'any 2018 va fer el salt a la fama internacionalment quan l'actor Viggo Mortensen, al programa The Late Show amb James Corden de la CBS, exposava com s'havia assabentat de la tradició de cagar el tió a Catalunya, ja que va estar vivint un temps a Barcelona. I ho explicava, evidentment, entre riures i amb l'estupefacció del públic que no entenia absolutament res. There's a part of Spain, Catalonia, where Barcelona is, have the crapping uncle. They would get a log, cut it, boom, boom. They would paint a smiley face, big bulging eyes and a smile, and then they put a red cap on it. Then they put 2 sticks in it, so it's sort of standing up like this, and they lay it on a table, and like, instead of an advent calendar, I'm serious. Que aquest famós tronc es va colar a la segona temporada d'una de les sèries més aclamades en els últims anys, que va ser la de Stranger Things. Això va fer públic un usuari de Twitter que va escriure: surt un tió de Nadal a la segona temporada de Stranger Things. LOL. El tió de Nadal està emparentat amb el que és la tradició de l'arbre de Nadal, també portador de regals i abundància per als més petits. Es coneixen esdeveniments similars a Aragó, tronca de Nadal, Galícia, Tió do Nadal, Occitània i Regne Unit, conegut amb el nom de Yule-log, que literalment vol dir tronc de Nadal. Paraula d'origen pagà i que és el nom amb el que es coneix tradicionalment la festivitat del Nadal, ja que el Nadal no és una festivitat d'origen cristià i com a conseqüència el cagatió tampoc. S'ha de dir que el cagatió és una de les poques tradicions paganes que no s'han cristianitzat. Data de referències molt antigues, ja hi ha referències al segle VI després de Crist. Abans de l'arribada de la calefacció es coneixia com a tions els troncs que s'utilitzaven per cremar a l'estufa de casa i d'aquesta manera aportar escalfor i llum durant els durs mesos freds de l'hivern. Quan arribava el Nadal, qualsevol tió servia per fer-lo cagar i el cremaven posteriorment. Originalment el tronc cremava des de Nadal fins a la nit de Reis, simbolitzant un amulet protector de la casa, del bestiar i dels camps. El foc simbolitzava la comunitat i la continuïtat de la família i de la mateixa manera allunyava esperits o altres elements estranys que poguessin pertorbar l'energia de la casa. De fet, era costum celebrar antics cultes als ancestres, com per exemple estendre les cendres sobre dels camps, els estables i fins i tot a sobre dels llits, com un ritual per propiciar la fertilitat i la regeneració. El fum de la xemeneia simbolitzava la unió entre el cel i la terra i per comunicar-se amb els ancestres moltes vegades els oferien menjar com dolços que beneïen i posteriorment els nens es menjarien. D'aquí ve doncs l'origen de que el tió cagui regals pels nens. El tió simbolitzava la naturalesa adormida de l'hivern i l'esperit de la vegetació, que dins seu contenia l'abundància. Així doncs es creu que la pràctica de picar el tió servia per despertar i agitar aquesta naturalesa adormida que contenia dins seu tota aquesta abundància, el que tots i totes coneixem com un bon auguri per l'any nou. Però quan el cristianisme va prohibir el culte als ancestres, es va voler infantilitzar aquesta pràctica per amagar-la i restar-li importància. Es deia que els nens feien cagar el tió. D'aquesta manera li treien pes a aquest ritual animista i aparentaven davant de les autoritats eclesiàstiques que això només era una broma de nens. Amb la imposició de l'Església Catòlica, era costum que el patriarca més vell de la família presidís aquesta cerimònia, en la qual, abans de començar, beneïa el tió amb una miqueta de vi. En aquell moment, el tió era un tros de soca sense cara, ni braços, ni barretina, ni res de com el coneixem en el dia d'avui. Era un tronc que es picava mentre es cremava a dintre de l'estufa. En els seus inicis, el tronc defecava d'una manera molt més austera de la que coneixem ara. Vaig parlar amb ma mare l'altre dia que em va explicar que gairebé no té cap record que el tió li portés regals de la manera en la que estem acostumats ara, ni molt menys. Aquest costum es va extendre amb molta força entre els segles XVIII i XIX, des de les zones rurals i muntanyoses de l'interior cap a les grans ciutats i les zones costaneres, coincidint amb les migracions interiors de l'època, propiciades també per la revolució industrial. Hi ha un parell de llegendes també que m'han fet molta gràcia que he trobat respecte
l'aspecte del tió. Llegendes que posen en relació l'origen pagà del tió amb el cada tió de Nadal. És aquella protagonitzada per uns pastors que van assistir a la llegendària adoració del nen Jesús. Com que no tenien ningú obsequi per oferir-li, el que van fer va ser deixar una mica de menjar al pessebre. I per aquest gran acte de generositat van ser recompensats a la tornada a casa amb abundants aliments que estaven casualment a sota d'un tronc de la foguera. Una altra de les llegendes diu que hi havia uns joves que estaven escalfant-se del fred a una masia dintre de les muntanyes i de sobte van escoltar algú que deia «Ai, que baixo! Ai, que baixo! Ai, que baixo!» I els joves li van dir «Baixa ja, pesat! No siguis tan insistent i baixa ja!» Patapam! Va caure un tronc que curiosament tenia un aspecte similar al d'un vell. Era un tronc que parlava que els hi va deixar el següent missatge. Els hi va dir que li haurien de donar un tresor a una homeless que vindria el dia següent. Els joves van seguir les indicacions d'aquest savi tronc parlador amb cara i ulls de vell i van ser recompensats any darrere any amb una gran abundància d'aliments i amb totes les coses que necessitaven per viure. Aquesta pràctica va caure en desús durant uns quants anys i no va ser fins als 60, amb la seva humanització, quan se li va posar una careta, uns ulls, una barretina, va tornar a agafar el protagonisme que té ara. La posterior arribada de la democràcia, l'escola es va convertir en el centre de difusió de les tradicions i de la cultura popular i des de llavors el tió s'ha escampat de manera massiva. Avui en dia ha deixat de ser només una figura masculina, ja que també tenim la representació de la seva versió femenina amb la tiona. I la podem trobar amb tot tipus de maquillatges, cabells, robes i colors possibles. Actualment el tió caga regals de tot tipus i juntament amb els reis és un dels grans proveïdors de regals de les festes de Nadal a les cases catalanes. Que estic estrenyit! Necessito flocs de civada! I aquesta és la història del tió. Tinc curiositat per saber si el coneixíeu, si no, si l'heu conegut gràcies a aquest vídeo, si l'heu celebrat, si no l'heu celebrat, com l'heu celebrat, o si coneixeu tradicions tan estranyes com les del tió, m'encantaria conèixer-les, així que deixeu-m'ho en els comentaris i jo me'n vaig perquè li he de preparar un porridge de venen al meu tió. Crec que està una mica estranyit i realment necessito que em cagui, així que adeu-siau! Una micatona de flocs de cibada per al tionet de la caseta.